Ja ha arribat Sant Jordi i ja tenim la rosa i el llibre preparats per enviar als nostres oients. Tot a punt, ara només falta veure la seva reacció. Estic buscant a la Nieves. És tu la Nieves? Sí. Per al teu home, que ens ha encarregat que t'enviem des de Flash FM una rosa i un llibre per celebrar Sant Jordi. Ostres, moltíssimes gràcies. Digue-li alguna cosa al Marc o al Néstor quan et vegi per TikTok. No, què dius? Algo havia d'haver-hi. Que és maco l'amor, de veritat, Hombre, Pepe, buenos días, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Estoy temblando. Que t'estima moltíssim i que ets l'home de la seva vida. Hosti, tu. Dile algo. I és la meva dona, també. Moltes gràcies per tot. Ha sigut una sorpresa molt gran. I, bueno, ens veurem d'aquí una estoneta i ho festejem.